els pronoms febles en i i. Quan s'empren els pronoms febles en i i? Quan els emprem? Els hem de combinar? No els hem de combinar? Com a curiositat, sapigueu que els pronoms febles en i i no són exclusius del valencià, sinó que també els compartim amb llengües llatines com el francès i l'italià. Per aprofundir-hi una mica més, el que farem serà veure tot seguit en 3, 2, 1. Per saber distingir entre els pronoms febles en i i, el que podem establir és un algorisme, és a dir, si la variable preposició és igual a d, el pronom feble serà en. En canvi, si la variable de la preposició és diferent de d, el pronom feble que sí aplica és i. Vull familiaritzar-me amb alguna cosa és vull familiaritzar-m'hi. I parlem de la notícia o d'alguna cosa és parlem-ne. Aquesta estructura de verb més preposició respon al nom de complement de règim verbal. Excepcions són els complements circumstancials de manera i de temps. Caminava de Gaidó queda reduït a i caminava. Comença els deures de bon matí queda reduït a i comença els deures. Idees clau són les idees de procedència, vinc de i de partença. Vaig des d'un punt en concret. I destinació, és a dir, vaig a. Vaig a Alacant queda pronominalitzat en hi vaig. I ja les combinacions binàries, mentensen, que semblen en alemany, mentensen, i les combinacions de mit i sí, que semblen en italià, resulta que s'escriuen igual pel davant i pel darrere. Cal no oblidar, però, que... I en el cas de mentensen, si el verb comença per vocal, apostrofarem el més a la dreta possible, com diu la regla general d'apostrofació. Me, te, se, més el verb començat per vocal. Veieu com no era tan difícil?